Són 1.300 metres quadrats de superfície de venda en dues naus industrials del carrer Balmes. És el lloc on obrirà el segon vessar xinès més gran del Vallès Oriental. Es calcula que en les properes setmanes ja s'hi podran anar a comprar. Tot i així, ja fa dies que se'n parla pels carrers de Cardedeu. Nosaltres pensem que ja no pel comerç local, sinó fins i tot pels altres vessars, que ja fa temps que estan integrats a la població, no, no té cap ni peus que es munti un local així en el centre del poble, preus més assequibles però menys proximitat. Així és com la majoria defineix l'atenció de les botigues xineses. Nosaltres pensem que seguirà valent i per sobre de tot això serà el servei que farim des del comerç de proximitat i amb la garantia de que el producte que venem és un producte amb garantia i, i, i ben atès. tasses, tenim tot tipus de productes, llenços, de tot, i és molt personalitzat. Això entenc que, que un basar xino no ho farà. Menys personalitzat, sí, però també hi ha qui reconeix que encara que no ho vulgui, i acabaran anant a comprar. I això, és clar, és molt barat i a vegades dius... Ja, anem a buscar i vas, encara que no ho vulguis. En realitat me n'aniré a una botiga de tota la vida, això ho tinc claríssim. Ara, no sé, dius, hi ha coses que podeu, podeu, també m'hi veureu, no et diré pas que no, hasta, inclús per curiositat a veure què tenen, no? Sigui com sigui, el nou bazar xinès de Cardedeu afectarà poc o molt el comerç local.